Sí. Bona tarda, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies al Bernat i al Jordi per oferir-nos la possibilitat de muntar per primera vegada a la Llepau Claris l'enregistrament d'un podcast. Una cosa que ja havíem fet abans al CCCB i hem assajat una nova disposició de l'espai que té pros i contres i que evidentment després analitzarem acuradament per tal de resoldre les inconvenients que heu pogut patir o no. Jo diria que de moment visibilitat estem al 100% tothom i ja està. Jo t'he dit que els meus amics havien de seure, Damià. Era l'única cosa que havíem pactat tu avui. Sou amics del Sí. No seuen perquè no volen. Però les tens totes col·locades? No, ara en trec més. Però perfecte. Ara ja estem parlant d'una visibilitat. Doncs moltes gràcies. Un aplaudiment per en Damià, per cedir-nos la Laie. Força aplaudiments. Bueno, són molta gent, això està molt bé. Bueno, doncs engeguem, tu. Benvinguts a un nou capítol de Mentre Mentres. Jordi Báñez, benvingut. T'has d'apropar el micròfon, si no això avui no sortirà. Gràcies, Pietat. Ernest Marcos, també, benvingut. Moltes gràcies. Bé, jo et sento fantàsticament, veus? Has de fer com l'Ernest, te l'has d'apropar més. Simona, benvinguda també. Gràcies avui per sumar-te també a això. I Carlos, què tal, com estàs tu? Jo compartirem el micro? Estupendament, sí. Doncs ja estem aquí, tots ben posats per celebrar aquest centenari que justament se celebra aquest novembre de la muntanya màgica de Zauberberg. Com podem començar? Jo volia començar directament sense més preàmbuls ni dilacions. Jordi, per exemple, tinc al meu costat. Tu i jo ja n'hem comentat de muntanyes màgiques perquè vam comentar-la a partir d'uns textos de Tries, recordo, i a mi el que em vas comentar, i podem començar per aquí, és que em deies la fascinació, diguem-ne, estructural que li veies a la novel·la. No recordo res d'això, però sí que abans de començar amb l'Ernest Marco em deia és que no puc apropar-me més al micròfon, no puc menjar-me el micròfon. Gràcies. Doncs engega'l. Però se sent aquí, no? Jo necessito sentir-te. Amb l'Ernest, abans de començar, en els preàmbuls, deia, però hi ha un moment, ho tinc marcat, en què hi ha una segona part. I en realitat a la novel·la no hi ha una segona part. I això és un punt interessant si entrem en la qüestió de l'estructura de la novel·la. Jo però començaria per una altra banda, i els meus companys de taula hi afegiran coses. La novel·la té fama de ser una novel·la sobre el temps. I de fet Thomas Mann l'anomena un Zeitroman. Però jo afegiria que és veritat que hi ha consideracions sobre la qüestió del temps, sobre l'experiència psicològica i vital del temps, sobre la qüestió narrativa del temps, però per mi hi ha una dimensió molt interessant, ara que m'hi he tornat, m'he dedicat a picotejar-la un altre cop, i és la qüestió del temps històric i la dimensió política de la novel·la. Perquè la novel·la es comença a fer a l'any 13, entremig hi ha la Primera Guerra Mundial i es publica, com sabem, l'any 24. I el Thomas Mann, que la comença a escriure, podem dir que és un reaccionari de primer ordre, i el Thomas Mann, que l'acaba d'escriure, és un home clarament compromès amb una causa que podríem qualificar de liberal i fins i tot gairebé socialdemòcrata. I crec que això és un punt interessant, perquè això deixa les seves marques i empremtes en la novel·la. Llavors aquí, tu creus que Thomas Mann desenvolupa un sentiment europeu que potser abans no hi era? Sí, abans hi era, el que passa és que plantejat d'una altra manera. Jo fa molts anys vaig llegir les consideracions d'una polític, que és una cosa que no sé si tornaria a llegir mai. Hi ha una consideració sobre Europa. A veure, la gran diferència és, primer, hi ha un conflicte familiar, hi ha una baralla i una rivalitat manifesta amb el seu germà Heinrich. El seu germà Heinrich publica una novel·la que també vaig llegir fa molts anys i que no està gens malament, que és Der Untertan, el súbdit, que és una novel·la molt satírica sobre un personatge que seria una cosa així com l'idiota clàssic lliurat a una fascinació pel poder.
un petit personatge fascinat pel rei Guillem II, que era un personatge ell mateix bastant grotesc. I Thomas Mann es va posar molt furiós amb aquella novel·la, entre altres coses perquè es va veure una mica caricaturitzat. Hi ha un trencament molt fort entre els dos germans. I aquest trencament afecta la posició de Thomas Mann quan escriu els seus textos polítics. Les consideracions d'una política és un llibre d'unes 500 pàgines, no estem parlant d'un pamflet de 20 pàgines. I és la seva guerra. Aleshores, és una Europa totalment a favor del món eslau, encara no s'ha produït la revolució soviètica, i en contra del món francès. I estableix la famosa divisió entre cultura, i la cultura és germànica i orientada cap a l'est, després Hitler s'orientarà cap a l'est però d'una forma diferent, i la civilització que és la pròpia de França i de la Il·lustració. Tot això a la novel·la es veu en Nafta. Nafta representa encara aquest món. Per tant, no és un a favor o en contra d'Europa, són dues Europes diferents. No sé. Anaves a dir alguna cosa abans, Ernest, si vols reenganxar el fil. D'això que deia de la qüestió aquesta de les dues Europes, en la novel·la en realitat hi ha aquesta contemplació fascinada per part de Hans Castorp dels personatges russos que hi apareixen, dels russos. No només Madame Chauchat, sinó en general tot el que és rus i oriental, i perquè també hi ha la idea aquesta del pol àrtic, l'oceà àrtic, les grans extensions, la fascinació per aquell personatge, que no recordo com es diu ara, aquell home que ha viscut i ha voltat per tota Rússia, que els explica les històries, que és un ignorant, però tanmateix, quan parla de Rússia, es converteix en una mena d'oracle que a ell l'apassiona. Però d'altra banda hi ha, diguem-ne, la mirada antieslava furibunda de Settembrini, que és... I Settembrini, en canvi, representa això que estaves dient ara, l'Europa occidental fortament afrancesada i il·lustrada. I després hi ha el personatge de Nafta, que navega entre els dos mons d'una manera molt peculiar. Jesuïta i... Jesuïta, o sigui, jueu, jesuïta i comunista, que és com una mena una triple qualitat molt estranya, no? No sé, ja en parlarem d'ell, suposo. Sí, jo afegiria dues coses. Potser la primera és, m'ha agradat molt que hagis esmentat aquest conservadorisme de Thomas Mann, des del qual ell parteix, i és com ens transforma la literatura. Potser Thomas Mann és una d'aquestes figures que ens pot demostrar això. Hi ha un famós diàleg polonès entre Miloš i Gombrowicz, en el qual Miloš li diu a Gombrowicz, aquest senyor que era de la noblesa polaca més conservadora que podeu imaginar, etc., diu en què s'ha transformat gràcies a l'escriptura. I està penjat d'Argentina. Sí, etc., tot això. Però clar, diu, nosaltres dos parlem, ja tenim aquest diàleg perquè hem escrit. I penso que Thomas Mann a vegades el posem sobre el pedestal pensant quin gran pensador, com si tingués respostes a tot, però hi ha tot un procés molt, molt llarg en el qual ell s'està anant forjant, que comença amb aquesta novel·la, realment, així com l'heu descrit, hi ha dues Europes, hi ha dues maneres molt diferents de veure el món i la seva capacitat és de dir tot això existeix i aquesta sensibilitat també cap a tot el que és diferent. Jo encara ara l'any passat vam fer un club de lectura amb Bernat també i la vaig donar a llegir i me n'he donat que a mi em significa moltíssim Thomas Mann perquè m'ajuda a entendre la meva posició que és entre cultures, perquè ell té no només russa sinó clar el seu gran amor dels ulls kirguisos, sabeu on és Kirguistan? Vull dir, això és realment una capacitat de pensar en una època en la qual apenas es viatjava. Això és el que llavors sobretot guanya molt de pes en l'època nazi, en la qual el racisme, les idees es tanquen completament. Clar, ell escriu d'això molt abans i després, clar, la seva gran aportació a la cultura europea o mundial, o que volem dir-li, és que va saber
trobar una manera molt efectiva de contrarrestar tot el pensament nacionalsocialista, diguem-li així. No? Però aquí hi ha dues coses. L'Ernest ha mencionat la qüestió de les grans extensions. Hi ha el famós capítol de la neu. Sí. Hi ha un capítol on també surt la sorra i arran de mar. I sabem, perquè històricament és així, està molt documentat i ell ho explica, que el projecte inicial de la muntanya màgica era un relat curt que havia de fer de contrapès satíric de la mort a Venècia. De tal manera que mar, neu, estepa són llocs equivalents. Espais molt oberts davant dels quals l'angoixa, l'horror vacui, però també la imaginació llançada cap a l'infinit funciona. I després hi ha un espai on es produeix un creuament cosmopolita de tots els europeus que s'ho podien permetre, que és un hotel, en realitat. És una història d'hotel, tot passa en un hotel amb gent que es mor perquè és un hotel de gent malalta. Però és un espai fora de l'espai real. Sí, ben bé una heterotipia, com diria Foucault. Clar, totalment. El Berghof a Davos, que després, amb una altra ironia de la història, Davos s'ha convertit en un altre espai també irreal, on el món financer es troba per explicar la seva idea del món, però aquest Davos, aquest Berghof, és un lloc on es poden barrejar totes les Europes. Clar, i aquí no deixa d'haver-hi un punt de dir, abans de la Primera Guerra Mundial, això era possible, encara que fos a un nivell que ens equivocaríem si pensàvem que tots els europeus anaven a sanatoris com el de Davos. Però hi havia un nivell cosmopolita, uns ciutadans del món que es trobaven allà. No tots eren interessants, perquè hi ha un repertori de personatges notablement idiotes a la novel·la, molt ben caracteritzats, però sí que hi ha aquesta barreja de nord, sud, est, oest. I això és el que la Primera Guerra Mundial converteix en un fet anterior, en una cosa que ja ha passat. Sí, clar, la idea aquesta del món d'ahir, no? de Stefan Zweig, no? Aquesta vocació, a la qual, per cert, hi ha fins i tot una senyora Pérez de Barcelona, i Barcelona surt 3 vegades. I a més hi surt perquè Thomas Mann crec que va tenir contacte amb l'organització Alpena Internacional. I llavors el 36 sabem que aquí hi havia, just abans de l'esclat, hi havia el Congrés Mundial, i llavors ell segurament estava amb converses i tot això de potser alguna vegada anar-hi, perquè hi participava també en aquests moviments de solidaritat, perquè sobretot després de la Primera Guerra Mundial tot això, clar, va adquirir una importància molt gran, no? El PENS es crea, crec que el 22, no? Això encara podria influir. Sí, que Settembrini vol venir a un congrés a Barcelona. Sí, això aquí crec que és realment lligat també amb les seves reflexions sobre si això de moure's per les causes com a escriptor val la pena o no val la pena. Sí, no, és... Bé, aquest món que descriviu, és cert que hi ha gent de totes les nacionalitats, perquè sembla realment un repàs de tots els estats, i no només dels estats, sinó de totes les contrades i regions de tota Europa que es troben allà en el Berghof, no? I després suposo que també des del punt de vista polític allò que ens resulta inevitable de parlar és de la famosa confrontació entre Settembrini i Nafta, no? Que al meu entendre no és gens clar, o almenys a mi no m'ho resulta de clar, de quin cantó es col·loca Thomas Mann. És a dir, jo crec que més aviat ell d'alguna manera demostra amb la seva caracterització d'ambdós personatges i de la seva ideologia, demostra un cert escepticisme cap als dos bàndols. Jo no hi veig, i sobretot el que hi veig és com una mena d'afirmació de la superioritat de l'aprenent de Hans Castorp, que és capaç de veure les febleses i les particularitats
diguem-ne que en els dos casos hi ha que determinen la manera de pensar d'ells, i des del punt de vista personal. És a dir, que Hans veu les ideologies com a resultat de les biografies de les persones. I això em sembla que és una cosa molt interessant. Clar, i aquest és una mica el punt. Per una banda està Settembrini, que representa aquest intel·lectual liberal, sempre enfocat cap al procés, amb una gran fe i optimisme a la humanitat. Per altra banda, després, més tard, a la novel·la apareix Nafta, amb aquesta idea de misticisme i amb aquestes idees on la humanitat ha de tenir una relació amb Déu i per tant no es pot incloure com en aquest progrés liberal que hauria d'estar tan extès per Europa. I al mig està Hans Castorp, que representa el burgès. De fet, ell és un enginyer que acaba d'arribar allà i forma part de la societat civil. No sé fins a quin punt, i aquesta és una pregunta que volia llançar, podem assimilar Hans Castorp amb Thomas Mann mateix, perquè, clar, la resposta és no, perquè Hans Castorp és un aprenent, però hi ha una relació aquí, jo crec que molt més estreta que amb els dos altres. Bé, no sé, saps, això és una pregunta massa directa, penso, perquè és molt difícil i arriscada. Sí. Jo diré una altra cosa, penso que no són només Settembrini i Nafta, que aquesta és la lectura que habitualment es ven o es procura interpretar-ho així. Hi ha altres personatges molt importants, el seu cosí, que llavors mor. És un altre jo que no prospera i que mor d'una manera, jo trobo que dels trossos realment tristos a la novel·la, és aquest noi que s'ho ha cregut tot, que ha anat a la guerra, que ha pensat ara em realitzaré, llavors torna a pujar i mor d'una manera molt trista, que llavors Hans no mor, no? Sabeu, el final de la novel·la és surto, he estat tots aquests anys entre els moribunds i ara surto i faré una guerra, no? És un final molt terrible i llavors hi ha l'holandès, el Pieperkorn, no? Meijer Pieperkorn. Sí, que ho he buscat i vol dir el gra de pebre. És Pieperkorn, no? Vull dir que és la vida, que és la vida així, i llavors també hi ha el mateix Hans que fa tot aquest camí d'aprenentatge fins a aquella tempesta de neu que diu, per mi el clímax de la novel·la és la mort no tindrà cap poder. Això, llavors, ni Settembrini, ni Nafta, ni els holandesos que han fet, que frueixen de la vida, sinó és sobretot això, no? La mort no tindrà cap poder, això és una frase molt, molt potent. A Thomas Mann li diu, amb una expressió alemanya que ara no sé com traduir, des Lebenssorgekind, no? Com el nen... Com dir-ho, el nen que fa patir la vida. Sí. El nen que la vida pateix per ell i, per tant, procura que no li passi res. Jo penso que la polaritat Nafta-Settembrini és cert que no redueix totes les perspectives que entren en joc en el poliedre de la novel·la, perquè per alguna cosa és una novel·la fascinantment complexa i rica, però jo estic una mica en desacord amb tu, perquè jo penso que sí que hi ha una oposició que no fa fàcil una posició neutra. I Hans Castorp és evident que adopta una posició més o menys neutra, perquè narrativament és lògic que Hans Castorp sigui un jove aprenent i així és com s'assumeix. De fet, qui té una posició pedagògica molt marcada amb ell és Settembrini, des del començament. I, per tant, això és una intenció de l'escriptor de posar una figura que vetlla damunt Castorp. Nafta, dimonis, Nafta sona a naftalina. Absolutament. És jueu, però que sigui jueu afegeix contradicció. El que és decisiu és que sigui jesuïta i comunista. És a dir, que tingui dos productes per col·locar sobre arreglar el futur. El futur de l'ànima i el futur del món. Però és un personatge despietat. És a dir, els remeis per arribar a això són brutals. Nega la justícia. El passatge que porta el duel final, que el duel és també decisiu per entendre com es reparteixen els rols, és un negacionista de la ciència, cosa que és molt oportú de repassar avui, perquè a més l'argument compta que l'argument és un argument que existeix. Ara, la ciència no pot estar per damunt de la llibertat dels homes i dones. Per tant, és una mena de protollibertari
passat de rosca. I després el duel és una escena que a més està molt bé perquè és el capítol anterior a la guerra, i ja transmet que tothom està molt excitat i la gent planteja duels per qualsevol motiu, però el duel que porta, o la discussió que porta el duel és tremenda, perquè el Nafta diu unes coses que són absolutament insuportables i Settembrini li diu has acabat de dir obscenitats? O sigui, no hi ha un marge de discussió. I el duel, Settembrini dispara amb un, Nafta l'acusa de covard i llavors es dispara ell. Sí, hem explicat un tros al final de la novel·la. Ja no tothom l'ha rellegida. Però tota la discussió jo penso que s'ha d'entendre sincrònicament i diacrònicament. És a dir, diacrònicament perquè hi ha una evolució. Possiblement Thomas Mann no estava, evidentment, en el territori de Nafta, la seva argumentació reaccionària era una altra, però estava a prop d'aquest món. I Settembrini representa una evolució, és el literat de la civilització, és el literat meridional, és el literat il·lustrat. Però que parla l'alemany tan bé que es descobreix que és estranger per la perfecció de la seva pronúncia. Això només ho pot escriure un geni. Perquè és entendre que realment el que no en sap la llengua, el que no ha nascut en ella, s'esforçarà molt més a saber-la. Parla millor que tots els que tenen un accent o altre local. Afegim, sisplau, a la discussió ara també l'amor, la dona, perquè clar, sembla que totes les grans qüestions del món s'hagin de discutir entre els homes savis, però jo penso que una de les coses que fan que Thomas Mann i sobretot aquesta novel·la siguin actuals avui dia és també el rol central que ell posa a tota la que és la vida emocional i aquesta relació amb una dona que potser no sabem si realment parla només de dona i de la seva atracció cap a les dones, perquè és una dona molt poc femenina, diguéssim així. Andrògina, cosa que també és molt interessant, però esclar, aprèn molt també del fet d'estimar, no només de les idees filosòfiques o... El que passa és que estima d'una manera molt particular, no? Sí, estima d'una manera que exclou la realitat pràcticament de la relació, no? I que és realment molt peculiar i molt de l'estil... Abans estaves parlant de la comparació amb Mort a Venècia, però ell es comporta durant bona part de la primera part que dèiem abans, amb Klavdia com Aschenbach es comporta amb Tatcho, és a dir, no hi ha la voluntat d'establir ni tan sols una relació personal. I quan l'estableix a través de repetir el gest que en el passat havia utilitzat per apropar-se al noi del qual estava, jo crec que ara ja podríem dir directament, enamorat. O sigui que reconeixent amb aquesta dona el noi aquell que havia conegut. És que el que estaves dient ara realment és que jo crec que les dones estan però molt excloses a la muntanya màgica, fins i tot de la condició d'éssers pensants, que és una cosa que és bastant tràgica i trista, perquè amb quina dona hi ha un intercanvi d'una conversa que no sigui frustrant per part de Hans Castorp. Bueno, Settembrini i Nafta ja no parlen directament amb les dones. No, això en absolut. I la resta d'homes, bueno, Peppercorn... Peppercorn és una caricatura de la vida, una cosa exuberant. Hi ha la mare de Joachim. La mare de Joachim és una dona extraordinàriament... És veritat, és una... No parla, però és una presència important, sobretot perquè fa la companyia al final del fill. Al final, la companyia del fill i del nebot. I després hi ha la Marúgia, o no sé si ho dic bé. Sí. La Marúgia, que és la noia pitreguda, però afegeix pitreguda, però amb el pit corcat. Exacte. Perquè també és tuberculosa. Ai, sí, la descripció. La que li agrada al Joachim. El qual el pobre Joachim està també enamorat sense atrevir-se mai a dir res. I sabem que el Joachim es morirà, perquè és el dia, això és molt emocionant, la novel·la, el dia que Hans Castorp el veu parlant a la Marúcia. Diu, aquí ja s'ha rendit, vull dir, ja s'ha rendit definitivament. Es declara quan sap que es morirà.
Sí, però tot i així, aquesta centralitat del món emocional... Sí, això tens tota la raó. Que normalment queda exclosa dels debats filosòfics. Aquí hi és... Clar, ell no parla tant de la relació amb les dones perquè probablement ha d'explicar la seva vida íntima, diguéssim, d'una altra manera, a través d'un personatge com la mateixa Clàudia, no? de fer-la una mica andrògina i d'explicar que tot això va començar amb un noi, avui dia coneixem la seva biografia, sabem l'atracció que tota la vida havia sentit cap als homes i això cap als nois, i això a l'època que ell escrivia era absolutament inconfessable. Però tot i així aquest pes de la vida emocional que és decisiva de tota la idealització de la persona amada, jo crec que sí que aporta molt, encara, que desperta com una sensació. Però hi ha tota una teoria. Hi ha un text de Thomas Mann que jo, en un seminari, fa un parell de cursos sobre la qüestió del matrimoni, que és un tema fascinant, un text se titula sobre el matrimoni, i va dir... de l'any, si la novel·la és el 24, potser aquest text és el 22 o 23. Que em sembla que està en un recull de textos que publica el comte de Kaiserling sobre teoria sobre el matrimoni. Bé, la teoria de Thomas Mann és molt interessant. El matrimoni és allò que posa ordre en la vida sexual desordenada. I la vida sexual desordenada, per definició, és la gran tentació dels noiets, en el seu cas. I el matrimoni, ell, a més, cita una frase a Hegel, que no havia llegit Hegel, segurament la citava de segona mà, perquè la gran referència filosòfica de Thomas Mann és sempre Schopenhauer i una mica Nietzsche. Cita una frase a Hegel, que no se sap d'on surt, que Hegel diu alguna cosa així com casar-se és la decisió de casar-se i després busques amb qui casar-te. És una cosa que, segons com, no està tan mal vista. I ell diu, jo vaig llegir això i em va agradar molt perquè era el meu cas. I jo va haver un moment que vaig dir, he de posar ordre a la meva vida, busco una dona amb qui posar ordre. Però tot això és molt interessant, perquè evidentment la mort a Venècia demostra que si no ho has fet acabes com el pobre Aschenbach, morint del còlera. I també apareix a la muntanya màgica, perquè el problema de Castor i el problema de Joachim, que són aquí com dues figures complementàries, és que no entenen el pas a l'ordre. L'un perquè s'ha condemnat a morir i l'altre perquè està obert. Massa obert, sí. Està obert. I està tan obert que aquí ve la qüestió de les dues parts. La novel·la, a la pàgina 200 i pico, encara portes 2 setmanes. Sí, i després s'accessa. De sobte, has passat 7 anys. Per tant, hi ha una acceleració que està molt ben construïda perquè el lector ho segueix, però hi ha un punt de cesura, que és la nit de Walpurgis, que és la nit on hi ha una relació amb el llapis, i Madame Chauchat, i després Madame Chauchat se'n va, i a partir d'aquí la novel·la entra en una estructura que a mi sempre m'ha fascinat, que és una estructura en la qual cada capítol és com una petita monografia, com un petit assaig. I narrativament sembla que es trenqui, però s'aguanta. La mort de Joachim és gairebé... És molt aviat, sí. Molt avall. No, és... Aviat després de la nit de Walpurgis. Aviat després de la nit de Walpurgis. Perquè ell se'n va i torna després. Se'n va i torna, ell deserta. Però hi ha el moment tremendo de la sessió d'espiritisme amb l'aparició real. L'aparició real del fantasma del pobre Joachim, vestit de militar, però militar peculiar. Després hi ha el capítol dels duels histèrics i ja estem a la guerra. Sí. Jo, això que has dit abans de l'amor, de l'experiència amorosa, crec que justament és la clau de la superioritat de Hans Castorp, perquè ell està enamorat, mentre Settembrini i Nafta són dues persones que no tenen cap vida sentimental al darrere. No tenen aquesta experiència que tenen tant ell com el seu cosí, que són les que els distingeixen i els donen, en el cas de Castorp, aquesta clarividència extraordinària. Jo ara que l'he rellegida, penso que és un personatge fascinant. O sigui, el trobo comparable al narrador de la recerca. Perquè és una persona que té una sofisticació tal d'anàlisi propi dels propis sentiments i dels altres, impressionant. I se m'ha ocorregut una idea que em sembla que, recordeu que li diu que és blond,
un blau oiguix, no? És ros i d'ulls blaus. I sembla que aquesta novel·la sigui la declaració d'amor de Tonio Kröger als joves rossos i d'ulls blaus. Vull dir, és un protagonista que és un noi que té una superioritat que li permet mirar a tothom i jutjar-los tal com són. Sí, però perquè ho fa també amb perquè ell ho fa mateix. des del cor i des d'ell mateix. I l'altra cosa que em fascina del personatge de Hans Castorp són els seus gustos musicals. És a dir, recordeu aquella exposició que es fa dels discos que ell es posa una i altra vegada, que per un noi alemany de la seva cultura no tria Tristan i Isolde, sinó que tria Aida. Com diríem, l'òpera que representa la unió de l'amor i la mort, no? I quan parla de Schubert, quan parla de Gounod, tot allò és meravellós. I per això m'agrada, diríem, destacar aquest caràcter d'aquest personatge, no? I llavors també el que tu ara has esmentat, Tonio Kröger, no? Sí. Hem parlat de Mort en Venècia, hi ha el Tristany, que és de fet un petit conte que ja anuncia exactament això, no? La història dins d'un balneari, etc. Que és molt bonic en la seva obra com es connecten tots aquests fils i com sempre vas trobant els temes que els va aprofundint, que els va obrint, i amb Tonio Kröger aquest amor per la diferència. Això, el que és diferent de tu, no? Que la Clàudia també, perquè té els ulls kirguisos, el Zhibislav, o com es digui, aquest noi del col·legi, no? Amb el qual van canviar el primer llapis i llavors amb la Clàudia canvien el segon llapis. Els que ho heu llegit ja sabeu que això té un poder simbòlic molt gran perquè ell el sap donar. Però sempre hi ha allò diferent, cosa que no són els nois d'ulls blaus i rossos els que ell busca sempre, no? Sinó que és al revés, és allò que serà diferent. Cosa que, jo torno a repetir el que he dit abans, no? Després pensant això, que estem en una època que ja està gestant aquestes ideologies racistes com llavors és el nazisme, que algú vagi sostenint que allò que és diferent, el que és desconegut, pot ser interessant, el fa molt, molt actual encara ara. Us dono corda perquè una tirant gairebé ja 20 minuts. Ens hem d'anar passant aquest micro d'aquests de la Laie, perquè així l'amplificació fa que tots ens sentim... Dóna-me'l. Perquè com són així inalàmbrics, així parlem tots amb 2 micros, has vist? Uau, han sortit ja força coses de les que havíem de comentar. Jordi, veia però que anaves a comentar un fragment concret que has assenyalat aquí. Suposo que ho deies en relació amb el temps, però no sé si volies ampliar amb una qüestió més. Per si ens quedem sense rotllo, porto assenyalades. Doncs mira. Home, i tant. Potser encara no ens hem quedat sense rotllo. No, però com t'he vist abans assenyalat... No, simplement perquè jo porto marcat... Jo en tinc més, Tu portes marcat molt. Jo porto marcat 2 o 3 moments que són... Per entendre l'art narratiu de Thomas Mann, fins a quin punt una cosa com dir-ho, que pot ser tan plana en la seva exposició com és l'arribada de la mare, Joachim malalt, com s'articula el comportament de la gent al voltant d'un noi que està ja marcat per la mort, és realment molt sofisticat. I després l'escena, hi ha una escena d'espiritisme, que també tot això s'ha de llegir com una reflexió sobre com era el món i al·legòricament com es presenta també el món, perquè hi ha tot un teixit de motius, com en les òperes de Wagner es parla de leitmotiven, no? Doncs aquí també hi són. Com era el món, la decadència d'aquest món que porta la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial no té només factors militars i polítics, té factors socials i culturals. Identitaris, també. Sí, podem dir identitaris, tot i que la qüestió nacional, òbviament aquí no apareix, però la qüestió nacional és clarament posterior a la Primera Guerra Mundial. Però hi ha sessions d'espiritisme, i tu llegeixes la sessió d'espiritisme i dius, bueno, faran molta comèdia però no passarà res, no? Doncs sí, apareix el germà, el cosí. I és una cosa que quan ho llegeixes et quedes absolutament embocabadat, perquè realment veus el mort, veus el fantasma, i no apareix amb un llençol.
no apareix en pijama, apareix disfressat com un soldat d'un exèrcit i d'una guerra que ja no existeix. I clar, Joachim és un militar. De fet, atribueixen l'acceleració de la seva necrosi a la laringe el fet que va estar a la instrucció cridant i donant ordres. Això. També fuma Maria Mancini, que són uns puros, però això que fumen a mi m'han agafat ganes de fumar un d'aquests puros, perquè existeixen, pots comprar-los. I apareix el mort. És a dir, la sessió d'espiritisme, jo això confesso que ho recordava, però no recordava que fos tan plàstic i tan real. És a dir, la sessió d'espiritisme, Thomas Mann no te l'ensenya per dir, mira, quines tonteries que fan. No, te l'ensenya com compte, perquè si truques als morts... Venen. Sí. Però també té sempre aquesta capacitat d'explicar-ho tot tan plàsticament. Tothom que l'ha llegit sap com t'emboliques amb dues mantes de pell de camell, no? És a dir, i això que és difícil d'explicar com t'emboliques, però fer el paquet, dir que hi ha algunes d'aquestes escenes que són per sempre, és com si les haguessin viscut. No és ben bé literatura, no és algo llegit, sinó com si fos una vivència. Ell ha vist coses i les agafa, perquè l'agonia de Joachim fa una cosa que jo recordo a propòsit de Proust, que Celestine, oi que es deia Celestine? Celeste, no? Celeste explica que ell feia quan es mor, és una cosa que alguns moribuns sembla que ho fan, que recullen la roba. I Joachim mor recollint la roba, el llençol. Sí, bueno, la dona explica, perquè l'origen d'això és que la dona, aquesta dona amb la qual es casa per posar ordre a la seva vida, va estar allà i ell la va anar a visitar i ella li va dir, mira quines coses que passen. Ell anava prenent nota i després d'això, el 1912, està allà, Sí, bueno, però el Tristany és del 1903. El Tristany és anterior, però el Tristany és aquella cosa que a mi sempre m'havia fet riure, fa molt temps que no la rellegeixo. No toquis aquests acords al piano perquè això et trasbalsarà. I llavors hi mor, etc. És molt diferent, vull dir, és com molt menys acabada com aquesta. Tot i que ell va començar fent una novel·la extraordinària que és Els Buddenbrooks. Molt jove, molt jove. Sí, molt jove, sí. Però després aquests relats són més irregulars i el Tonio Kröger jo fa molt temps que no el rellegeixo tampoc. Vosaltres teniu un bon record d'això. Jo sí que en tinc un bon record del Tonio Kröger. I deia, clar, perquè Tonio Kröger sí que és una figura d'identificació amb Thomas Mann, clarament. Vull dir, jo crec que aquest sí perquè és un estranger, diríem, d'origen sud-americà ell mateix i que es veu ell mateix com una persona estranya i que està enamorat dels nois rossos d'ulls blaus i de les noies, perquè aquí també hi ha com una mena de cosa. I per això jo deia que em semblava que en aquesta novel·la l'amor aquest per aquests nois troba en el personatge de Hans Castorp una encarnació molt positiva i molt reeixida. Era aquesta la idea que havia tingut. En aquesta escena fabulosa que deies de l'evocació dels morts, hi ha també aquest element musical, perquè recordeu que apareix quan sona l'ària de Valentí del Faust de Gounod, quan el convoca la música, finalment. Posen una música que agradava al mort. I una música que ell identifica amb el mort, perquè la música del guerrer aquest, del soldat. I la familiaritat amb la mort que deies abans de Hans, perquè Hans és aquest, quan hi ha aquella mena al començament de la novel·la, hi ha el relat sobre la seva infància. La vecina de bateig, no? Exacte. Que és la pica de... Aquí li diuen vecina. La vecina, sí. Això del bateig, no? O hi ha l'avi dient ur grasfata, no? Sí, però que és això que dèiem que començàvem, amb la idea que això és una novel·la sobre el temps. Clar, el primer era cosa que ha d'aclarir o d'explicar què és el temps, és tot el que és aquest record familiar, d'on soc, a quan pertanyo. Potser podríem obrir un altre tema que és l'espai, si hem parlat del temps, l'espai. Perquè això és alta muntanya, hem dit abans heterotipia, un món fora del món.
Jo ara casualment estic traduint La solitud de Víctor Català, m'estic entretenint amb això passa també a alta muntanya, llavors hi ha la nostra terra baixa, no? De Guimerà, hi ha moltes coses que passen allà dalt a la muntanya, però sempre a la Heidi, si voleu, no? El Canigó. O el Canigó. I clar, la idea de la muntanya és sempre natura, puresa, vida rural, aïllament, i tot aquest tòpic que la natura té o alta muntanya té, Thomas Mann molt conscientment, em sembla, escriu una novel·la que passa com si fos als salons, no? Els salons, tu deies abans, burgesos, no? És una novel·la de burgesos, de la classe o de casta, a vegades se li diu, no? Que només, i on es mesuren entre ells en grau de civilització, de coneixements musicals, literaris, si se saben comportar a la taula, sabem que la Clàudia no ho sap, no els russos en general tenen problemes amb això. Llavors és interessant com és és realment com si volgués contestar aquest que després amb nazisme la natura precisament serà en aquest sentit, allò anem enrere, no? Com si poguéssim fer la retroutopia, com deia Zygmunt Bauman, no? Com si allò d'abans, primitiu, seria bonic. Ell ho contesta. No sé com ho veieu, si ho heu pensat mai, sobre aquest espai La muntanya de de solitud la muntanya. és una muntanya hipersexual. Sí, això ja ho sé, però avui no parlem d'això. Els sots farèstecs, que també Déu-n'hi-do. No sé, hi ha dos espais, òbviament. Hi ha l'espai de la muntanya, hi ha l'espai de l'hotel. Dins de l'hotel, jo és que tot això ho hauria de rellegir i pensar millor, però l'hotel potser es pot entendre també com un lloc de capes. Sí, com un vaixell, no? Que té pisos, sí. Bueno, hi ha hagut algun moment que jo recordo una altra novel·la marcada per un lloc, que és Moby Dick, i hi ha uns capítols que de vegades es fan pesats on t'explica com funciona la factoria d'un ballaner. Són capítols dedicats a explicar tècnicament el funcionament industrial d'un barco ballaner. I aquí penses, aquests que estan menjant tot el dia, perquè mengen tot el dia, crec que tenen 10 àpats al dia, una cosa així, potser exagero, però... Sí, jo vaig dir en el club de lectura, el comentari no pot ser que et mengin tant. Mengen molt. I llavors me van dir, sí, a casa meva tenien un restaurant i feien tots aquests àpats i això abans es menjava així. Jo m'imagino, la cuina d'aquest hotel deu ser com la factoria del barco ballaner tot el dia allà. Hi ha diversos espais dins l'hotel. La muntanya, per mi la muntanya... En fi, l'altre dia que hi havia aquí l'Usalai presentant el seu llibre, insistia entre la muntanya i el mar per entendre coses de la història de Catalunya. Però en el cas de Thomas Mann és evident que aquesta muntanya d'entrada ofereix una proposta diferent del mar de Venècia i dels canals pútrids amb còlera de Venècia. Aquí hi ha una altra mena de malaltia, que és la tuberculosi, però l'espai sembla extremadament saludable. I després, quan es produeix una possibilitat de fusió en aquest territori dionisíac, en aquesta experiència, aquestes polaritats dionisíac, Apol·lini de Nietzsche o voluntat i representació de Schopenhauer, hi ha el capítol de la neu, que és extraordinari. Que és extraordinari. És extraordinari. És un capítol extraordinari, realment. I l'espai no deixa de ser un espai fora del món, però que porta incrustat al món. És a dir, és un espai on els problemes del món es poden veure reflectits i repensats fora del món, però segueix sent un espai del món. I el que està clarament fora del món, però el representa al·legòricament i el representa simbòlicament, o no, estrictament al·legòricament, és el Berghof i aquesta societat cosmopolita. En canvi, la muntanya fan excursions, hi ha l'experiència del trineu, del cavall, caminen, fan les coses que es fa a la muntanya. Però la muntanya és un lloc elevat, net, polit. Pels nazis serà important. Hitler té el seu refugi a la muntanya. Sí, tot i que precisament aquest capítol de la neu que has esmentat ara és on es troba amb la natura amb tot el seu poder, no? Ja no és idíl·lica, ja no és idíl·lica, ja no és allò anem a fer una excursió com la resta
hostes, no? Sinó que és una experiència de pèrdua gairebé del jo i de la vida. Sí. I llavors també això és reconèixer-li si anem a buscar natura, no? Llavors hem de saber què és la natura. Això potser és una mica Nietzscheà, d'anar molt més enllà d'aquesta idealització de les coses. És l'abolició del principi d'individuació. Gràcies. Tancar el vel de malla. No sabria dir-ho també. Sí que hi ha com aquesta banda mística on, és a dir, tots els personatges estan transportats en aquest hotel, que en realitat no és un hotel, però també hi ha, o sigui, segueix havent-hi una marca de la societat, per exemple, a través d'un capitalisme ferotge, com està muntada la societat, com estan tots anestesiats perquè es mantinguin allà a través d'aquestes rutines, etc etc. O sigui, jo crec que la muntanya allà representa com, de fet, les dues bandes, però amb un món irreal. Per què no se'n va Castor? Explica'ns-ho. Teòricament perquè espera Clàudia. No? És una de les possibilitats. Es queda... I després es queda. Després li troben una taqueta al pulmó, ja allarga una mica més, ja que hi ets... La febre, que no... Clar, per mi... La febrícula... Vaig tenir en moments la sensació que, de fet, aquest quedar-se allà en aquella cadira tombona tan agradable, xeslong, embolicat amb les dues mantes, mirant el no-res, no? El cel gris o la boira freda, és com un aprenentatge d'escriptor. És a dir, que un escriptor, si vols ser escriptor, has de saber estar sol i has de saber aguantar aquesta solitud i aquest no-res, processant el món, processant tot allò dins teu. No? Llavors, a mi, a moments, tot i que la història evidentment és coherent i pots llegir-la de moltes maneres, aquí sí que, abans que preguntava si hi ha Thomas Mann a dintre, per mi el Thomas Mann que més se m'ha presentat o se m'ha fet viu és en aquesta figura d'un noi que és molt jove encara, que podria viure, que podria tornar, que té una carrera allà d'enginyer naval, i que diu, no, jo els miraré. No, és a dir, aquí he trobat un castell, no? Un hotel on hi són tots, i ara me l'imaginaré. No? Que hi ha un punt d'irrealitat, però que és aquest pas cap a l'escriptura, que és molt difícil. Aquesta paciència, aquesta acostumar-se a no fer res, perquè si penses has de comptar molt de temps. Això totalment. I evidentment, la part de Bildungsroman i es basa en el fet que ell queda 7 anys. 7 anys en un lloc on hi anava de visita 3 setmanes. La pel·lícula del Buñuel, El ángel exterminador, que potser la teniu a la memòria, que és també bé, variant tot el que s'hagi de variar, però són uns que no poden sortir d'un lloc quan sembla que hagin de sortir. A la pel·lícula de Buñuel, al final, s'arregla quan un dels personatges descobreix que de sobte estan en la mateixa posició en què estaven al començament. I diu, estem exactament igual que quan va començar el malson, perquè estan en un sopar i després no poden sortir. No se sap per què no poden sortir, però no poden sortir. I aleshores surten. És a dir, quan es produeix la repetició a la pel·lícula de Buñuel, surten. Jo no sé si hi ha un tancament de cicle d'alguna manera, perquè el pobre Hans Castorp surt a la guerra. I l'última imatge que tenim d'ell és corrent entre el fang, o de matar, de morir i de matar, corrent entre el fang enmig de les bombes i els obusos que cauen. Per tant, és molt difícil. S'ha complert tot un cicle de la vida. Sí, i això, aquests 7 anys, no? El 7 és un número que realment és un número de conte de fades, no? Té alguna cosa de Märchen, no? De conte de fades, com d'un relat, més que un Bildungsroman, més que una novel·la de formació, és quasi, segons com un relat
sentit, no? Però si ho veiem com a novel·la de formació té una ironia molt forta i és que no serveix de res. Sí. Aquesta formació no serveix de res. Sí. Perquè tota aquesta cultura europea que acaba al 14 s'enfonsa al 14. I això és tremendo. Escrit, publicat ja el 24. L'Ernest feia que així amb el cap, No, bé, perquè pensava amb el bé de Hans Castorp, no? Pensava en el desenvolupament personal de Hans Castorp. No que no vulgui que el matin, sinó que pensava que sí que té una utilitat, diríem, en el desenvolupament de la personalitat de Hans Castorp fins a aconseguir aquest grau de Bildung que supera aquells que l'estan instruint, no? Aquells que el volen ausbilden, no? I en realitat, però clar, jo pensava retornar una mica amb això que dèieu abans, perquè esteu insistint en la idea de l'hotel, perquè clar, aquesta és la idea de l'hotel és el que realment vol representar la societat que viu allà, que és allà on estan. Però en realitat, com recordareu, s'estan produint constantment morts que són desaparicions, perquè hi ha aquesta mena de... La primera visió del moribundi, no? Sí. Aquella que el veu, que coincideix amb el moment quan veu la Clàudia per primera vegada, no? Clar, és això, és una façana. És un lloc... L'única cosa que em sorprèn de tot això, bé, que em resulta curiós, és que finalment, quan mor Joachim, sí que la gent va a la seva capella, va a veure'l. Li porten flors, estan presents, mentre que en canvi totes les altres defuncions eren completament anònimes i ocultades per la direcció i també rebudes amb terror per part de la societat que no vol assabentar-se del que està passant. No, només mengen. I tenen una extraordinària sèrie d'aventures amoroses entre ells constantment, de les quals només queden exceptuats els dos cosins i Settembrini i Nafta. Vull dir que són els únics que d'alguna manera sembla que sigui aquesta societat d'homes. Perquè una altra cosa que també, quan ho llegia, pensava, en realitat, clar, Castorp està sempre envoltat d'homes que es barallen per ell, i ell ho diu, literalment, no? És com Déu i el dimoni que es barallen per la meva ànima, però que no només es barallen per la seva ànima, sinó que es barallen també per la seva atenció indivisa, perquè tots el volen acaparar, no? I ell sembla obsessionat per la masculinitat, per les imatges de la masculinitat. Ja començant amb el seu avi, amb els seus tiets, amb els seus cosins, amb els dos cosins, i després amb tots aquests altres homes que li van desfilant pel davant, no? I la Clàudia, que té ungles curtes, té, no sé, tota una sèrie de característiques que són molt poc femenines, no? Llavors, clar, realment és com si descrivís més aviat un noi que no pas una noia. Sí, això sí. No ho sé. Més preguntes, Bernat? Gairebé arribem a l'hora. Ja se'ns està passant el temps. Hi ha alguna cosa però que havíem de dir sí o sí que ens estem oblidant? Teniu la percepció que hi ha alguna de les coses que no... Volies llegir realment un fragment? Hauria estat també maco. Però en qualsevol cas ha sortit tot i mira que jo volia començar més... Bueno, clar, hi ha tantes pàgines. Difícil també que els hi fem un resum, pobres, també. La novel·la és extraordinària. Bueno, de totes les de Thomas Mann, jo diria, és la que a mi almenys em manté sempre la simpatia. El doctor Faustus està molt bé, però... Però has d'estar d'humor per llegir-lo, no? Sí. Jo aquest estiu m'he submergit en Josep Unseiner-Brüder. Això és una... Qui era? Quin polític era que se'l llegia? El Mitterrand? El Mitterrand. Vaig cometre la bogeria de submergir-me, de nedar una mica en les cartes a Anne Pinjot, que és un llibre de 1.000 pàgines amb cada carta obsessiva.
I una carta li diu, estic llegint l'últim volum de Josep i els seus germans. Vaig pensar, home, si Mitterrand llegeix això, no pot ser Que tu no ho facis. que jo no ho faci, perquè jo l'he tingut allà sempre i m'ha caigut de les mans. Havia fet diversos intents i em queia sempre de les mans. Mario i el mag, Sí. Mario Unterzauberer, està molt bé, però és una novel·la curta. Els Buddenbrooks és una novel·la... És una gran novel·la. Però és una novel·la Quan la casa sigui acabada, vindrà la mort. Wenn das Haus fertig Ist, ist, kommt der Tod. Ho sabem. Gran frase. A mi hi ha una narració curta que em fa molta gràcia per wagnerià, que és el Welsungenblut, que és aquesta que té la història terrible al darrere, no? Perquè és la història de la seva pròpia dona i del germà bessó de la dona, que es diuen Sigmund und Sieglinde i que cometen incest seguint el pla de l'òpera wagneriana, no? I que és el cas d'haver escrit aquesta obra i d'haver exposat d'alguna manera la pròpia història familiar és aquest tret de Thomas Mann que és molt valent i valent suïcida, no? Perquè la mateixa Mort de Venècia és una novel·la suïcida fins a cert punt, no? Sí, totalment. Tota la seva vida sempre està al caire de... I els fills se li clar. suïciden. Sí, això és també el preu que ha pagat. Però agafes els seus diaris, que és també tota una experiència entrar als diaris. És una cosa que impressiona molt, perquè els diaris són... No hi ha ornament. No hi ha ornament, i és la vida d'un pedant. Sí, és pedant, sí. Pedant en el sentit alemany. O sigui, super endreçat, super rutinari. I llavors dius, com és possible que algú de 9 a 12 cada dia, invariablement, estigués prou inspirat Sí, però, per exemple, ara he recordat un moment també estel·lar d'aquesta novel·la, que és que pensa sobre el pas del temps quan es talla les ungles al balcó. No? Perquè, clar, ungles ens creixen. Com pots convertir una cosa tan banal en una reflexió realment profundíssima sobre el fet que, en fi, fins i tot el nostre cos existeix sense nosaltres, no? I llavors, clar, és aquesta pedanteria que els dietaris la pots veure, però que en les novel·les, els textos, queda completament transformada en literatura. Això és la part que a mi em fascina, perquè hi ha aquest talent creatiu que suposo que altres monstres tenen, però en aquest cas és tan contradictori amb l'estil de vida. No diré que escriguis a hores perdudes, borratxo i inspirat. No, entenc que hi ha una disciplina, però aquí la disciplina és tan rigorosament esclavitzant i el personatge viu en una realitat. Per exemple, jo recordo els diaris de durant la Primera Guerra Mundial, que era una època que jo havia treballat fa molts anys sobre ell, i tenia sucre i mantega, quan ningú tenia sucre i mantega, perquè la seva dona aconseguia sucre i mantega, i quan tenien convidats que al·lucinaven perquè en aquella casa hi havia sucre i mantega, ell s'estranyava perquè es pensava que tothom tenia sucre i mantega. Vivia en una realitat absolutament feta a mida i la seva dona cuidava completament. Cuidava allò, I els fills parlaven d'ell com del mag, der Zauberer, els llegia textos seus i contes i coses, i estaven tots fascinats, però hi havia un abisme. I Klaus era una persona feta malbé. Sí, per això tornaria a allò que he dit al principi sobre Gombrowicz, no? És a dir, que la literatura en fet ha transformat un senyor pedant i una mica monstruós en algú que ens ha transmès molta reflexió i molta bellesa. Sense escriure, Thomas Mann no seria amic nostre. No, per descomptat. I no sé si tot i haver escrit... O sigui. Sí, però llegint-la sí, llegint-la ens ha enriquit molt. Alguna novel·la seva és simplement extraordinària. Aquesta ho és, sens dubte. Jo crec que hem fet el millor centenari de la muntanya màgica que podíem fer. Per tant, Jordi, gràcies. Ernest, gràcies. Simona, gràcies. Carlos, gràcies. A tots els que ens heu acompanyat, amb llàstima que no hàgiu pogut sentir en alguns moments correctament. Bueno, en tot cas s'ha quedat ben enregistrat i no calia que vinguéssiu. Avui ho enregistràvem. Per un dia que el directe no era tan prioritari,
heu fet el favor, en tot cas, d'acompanyar-nos i no hem estat sols. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies a la Laie i a tots vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies.